La Brúixola. T'expliquem les claus de l'actualitat. 7:45, la crisi a les presons catalanes va marcar el final de la legislatura passada i és per això que el nou conseller de Justícia, Ramon Espadaler, vol començar amb bon peu i calmar les aigües entre els funcionaris del sector. Un dels primers passos en aquest sentit en Utiel és controlar a quins interns accedeixen als llocs de feina potencialment perillosos. L'assassinat d'una treballadora a mans d'un reclús a la cuina de Mas d'Enric fa 6 mesos va fer replantejar aquesta qüestió. Ara el departament s'ha compromès a evitar que els presos amb delictes de sang tinguin eines perilloses al seu abast. Ho ha explicat Espadaler en la Comissió de Justícia del Parlament que s'ha celebrat aquest dimecres. Les persones internes amb delictes violents i amb resultat de mort o lesions greus no podran accedir a llocs de treball considerats d'especial risc, per exemple a les cuines. A més, les persones que hagin mostrat comportaments violents hauran d'haver rebut l'alta en el programa de risc extrem de conducta violent. El portaveu del sindicat de presons CESIF, Alberto Gómez, diu que aquests canvis s'emmarquen dins de la lògica. Creu que no tenia sentit que interns perillosos poguessin accedir a ganivets a les cuines o a eines en els tallers de producció. Remarca que no només podien fer mal als treballadors, sinó també a altres presos o a ells mateixos. En declaracions a Onda Cero, Gómez ha celebrat el que considera l'inici d'una nova etapa. Sí que nos parece que se puede estar entrando en una nueva etapa y una etapa que tiene que acabar con la anterior. La etapa de la señora Ubasart y del señor Calderó es negligente, es nefasta, ha sido horrible para el colectivo de trabajadores de las prisiones catalanas, con el resultado fatídico del asesinato de Núria. Per la seva banda, el conseller ha deixat clar que aquestes novetats no van en detriment de l'aposta per la reinserció dels presos, un objectiu amb el qual Gómez es mostra totalment d'acord, però recorda que sense seguretat no hi ha reinserció possible.